Benicàssim. Al subir y bajar del tren, les rogamos tengan cuidado para no interrumpir el pie entre el andén y el tren. Próxima parada, Benicàssim. Al pujar y a baixar del tren, els preguem tinguin atenció per a no introduir el peu entre l'andana i el tren. Vale, tío, pues nada, que luego hablamos. Yo te pongo un pasajero para que mañana te haga la trabajo. Ells qui són ells? I per què no baixes en ells? Sos. Si és per estar a les 9:15 preparada, sí, si no, no. Que se n'ha declarat avui. Pues a les 9:25 a 9:25 i me tens que dir a on. A on ir? A on ir? Ahir una altra vegada? Ostres. Botifarra. Què? Vinga, ho sabem. Adéu, adéu.
viajeros tengan cuidado para no introducir el pie entre el andén y el tren. Próxima parada, Castelló de la Plana. Al pujar i a baixar del tren, els preguem tinguin atenció per a no introduir el peu entre l'andana i el